She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, and your desire. Jo sóc la teva Venus, sóc el teu foc i el teu desig. Això deia la cantant de Shocking Blue, un dels primers mites holandesos que els catalans de la meva generació vam descobrir. Fa molts anys de tot això, però ara, de la mà de Jaume Benavente, ens arriba Dibuix a les fosques. O el que és el mateix, el retorn de la inspectora Maria Batelar i les seves investigacions a la comissaria d'Amsterdam on treballa. O sigui, una bona oportunitat per tornar a descobrir Holanda. La inspectora Batelar s'enfronta a un complicadíssim cas de mort violenta que afecta la família Bitsen, uns professionals liberals de vida plàcida i acomodada, almenys en aparença. A més, la Batelar veurà com les relacions amb la seva família es compliquen perquè tots plegats encara no han paït la tràgica mort del seu germà Guillem. Dibuix a les fosques és una novel·la policíaca meticulosa, de recerca pacient, d'aquelles on cal encaixar totes les peces, refent molts camins i rescatant molts oblits. És una novel·la per tot l'any, però ideal per l'estiu, perquè Amsterdam és un bon destí literari i sempre hi fa més fresca que aquí. Per tant, molt bon estiu a tothom i mireu-vos aquest Dibuix a les fosques de Jaume Benavente. Well, I'm your Venus.